Corre, Beni, que el programa està a punt de començar i no arribarem. Ja estic corrent, però mi mare diu que no subi massa. Que tens la nova roba i ja està. Clar que sí, ara pujo i te la dono. Són $3. Ui, és una mica car, no pots parir de pesades? Home, tia, és que m'has portat unes coses que... Però segur que no pots fer-me No, rebaixa? no, que tia, jo he de menjar, vale? Ai, tia. Hola, ja han arribat. Tracy, ¿no saludas? Hola, senyora Pingleton. I tu, Penny? Hola, senyora Pingleton, vull dir... Hola, mare. A veure, mira, les 4 en punt. És que segur que veniu a veure el show aquest del Conry. No para. Delinqüents, no pot ser gens bo ballar una música tan acolorida. Ai, però què dius, si és en blanc i negre? Arriben a Patacón. Un munt de bojos no els empenyat a tanta. Els amics es treuen el papal i després tots es mouen completant el cap. Mai ara donen pares ni els nois de la ciutat. Cada darrere mira la televisió. Sale más el volum quan es baralla el sol. Te quedes tot ballant com qualsevol fan i així estàs la casa nostra posant. Llavors venim nosaltres i els nois de la ciutat. No sé què és, cada dia som aquí. Almenys escollit i soc l'home que m'estàs girant. Soc Coli. Això el món teu deixa tot per fer. Relacioneu més amb les coses fer. Oblida de les mates de llengua també. Sempre al matí en el bus els deures podràs fer. I així per fi podràs veure som el millor de la ciutat. Presentació. Dami. Jessie. Brenda. Carla. Vicky. Ani. Falta la nostra estrella del espectacle, que és... Link. Aquesta l'ànima molt associament. I el màgia de bateria t'estan mirant al cap. A qui li importa el son, a la classe dormir. Cada cap és per a un cop de així. No necessitem més com els nois de la ciutat. Els nois de la ciutat. Ciutat. Només has de mantenir els ganivets, llum seu, ja t'ho he dit. Sí, però tu recorda mantenir-te lluny d'aquests moviments tan liberals. No, jo em quedo aquí mirant el show. Marxa tu. Sí. Què no penses? Bé, aquest ha sigut el nostre ball de setmanes, millors reis de la ciutat. Tornem de seguida, no se'n vagin. Ok, gent, estem fora. Quantes vegades he de dir el mateix? No aixequem el nas davant de la càmera. Tami, això és horrible. Link,
pots deixar de seduir a la càmera? No ets l'Elvis. Amber, sedueix a la càmera, com si fossis la Llobrigida. Sí, mare. I vostè, senyor Corny, aquest sot nou de Detroit té alguna contra de la bona música? Els nois estan entusiasmats amb el rhythm and blues. Són nois Corny, se'ls hem de portar pel bon camí. Bé, ja saps el que vull dir. Amber, tinc una cosa per dir-te. M'imagino que des de tots els veuen junts, tan junts constantment, crec que hem de fer oficial. Oli, el teu anell del programa, ets tan mono i combina perfectament amb el meu cabell. Deixeu això. Guardeu els vostres assumptes personals per davant de la càmera. Ja estem dins. 3, 2, 1... Aquestes costes de Júlia estem viu des de la nova sala dels discogràfica que vindrà millor. I estem passant pel supergrup del fixador Hairspray. Fem un aplaudiment a la nostra directora de Hairspray. Un aplaudiment, vale! Uau, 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 uau! Recordar-vos que queden molts dies per al concurs. El concurs. I ara coronem aquí vostè va donar com la senyoreta Hairspray, 1962. Ei, colla, no oblideu de veure a mi i a la meva mare a la dia de mare i filla. Jo vull ser la senyoreta Hairspray. Recorda, molt temps que m'has fet per mi. Oh, home, com agafar el micro, per una mica més no me'n deixes anar, de les mans, t'agrada el món d'espectacle. Però per tant, esperem esperar la nostra estimada Brenda de marxar a prendre un temps lliure fora del show. Durant quant temps els sentes? 9 mesos. Hola, vinga, gaudir aquests 9 mesos de llibertat. I així sembla que tenim un lloc disponible per un amant de la diversió, encara que no hauria de ser tan liberal com Brenda. Si voleu participar en aquest musical, us presenteu dia per matí, deixeu l'institut i farem una prova de música. Moltes gràcies! Ai, per Déu, és el somni de la meva vida, era en aquesta audició. És el somni de la meva vida acompanyar-te que vagis a fer aquesta audició. A veure, ja n'hi ha prou, Ningú anirà a fer cap audició ni res. Però, vés-te'n a casa teva que t'estic sentint a la teva mare cridar-te, va, vés-te'n. Adéu, Penny. Oh, arribo a l'hora del trànsit. Hola, senyoreta. Des que s'arriba d'aquell lot xiclet bomba, allà baix, les coses estan que exploten. Com estan les meves gotetes de mel? Ai, Wilbur, és que ets un àngel. Papi, no vaig a fer una audició al concurs de la tele. No, ningú anirà a fer aquesta audició. A sobre, què t'he dit d'aquesta bandana que em portes en el cabell? Ets tan antiga? La primera dama el porta així. Ai, és la primera dama així. Wilbur, sisplau, ajuda'm, és que tu saps que la gent com nosaltres només va a la tele per a riure's. Està bé, vaig a veure què puc fer. Tracy, això de la televisió, és veritat que ho vols fer? Clar, és el meu somni. Doncs si és el teu somni, bé sí, això serà als Estats Units, has de pensar en gran, pots ser gran. Wilbur, ser gran no és el problema. Quan jo tenia la teva edat, els meus pares em van dir d'anar-me amb ells amb els seus fills, però jo els vaig dir, no, això no és el que vols. Jo tenia el meu propi somni, obrir una cadena de botigues que recorregués tot el món. Està bé, només en tinc una, però algun dia, quan aconsegueixes mirar com mantenir indefinidament l'aire del meu coixí llufó, obrir una cadena de botigues de coixins llufons que recorreran tot el món. Si és el teu somni, bé sí, això és el més important. Gràcies, papi. Wilbur, no m'estàs ajudant gens. Tracy, va, vine i m'ajudes a Però plegar. home, jo vull ser famosa. Ai, ara la nena vol ser famosa. Tu què et creus? Que jo em volia quedar aquí rentant la roba dels altres? Jo també volia ser famosa, Jo volia ser dissenyadora. Però bueno, això no porta a menjar, per tant, plega. Però mare, tot el que estava fent era veure això de cornicolis amb la Tracy. Que potser no vaig provar escoltar aquesta música de negres. Si la policia trobés el teu pare, ella et castigaria com és degut. Amber, el teu ball el dia d'avui ha estat espantós. Mira que estic disposada a mentir, robar i enganyar perquè guanyis aquesta corona de senyoreta Hairspray. Però has de treballar, has de col·laborar amb mi. Què fas plegant així la roba? Que això no és manera de tractar-la. Que un dia t'hauràs de fer càrrec de la meva bugaderia. No,
Aura, estàs sabent? Espero que no. No em contradiguis! No em desobeeixis. No aniràs a l'audició? Sisplau, mama. Mama. No em diguis més el que haig de fer. Ja fa temps, vaig llançar el xumet. No! No? Tu vols el millor, ja ho sé. Filla! Filla. Però fes-me cas. Pren-te un descans. No, nena, no. Sí, No, nena, no. sí, No, nena, no. sí. Mama, que jo ja soc gran. Ma mare recorda quan jo era petita, cap cosa podia fer que no fos ben vista, però oblida que ja no és tan important. Mama, que jo ja soc gran. Jo jugava amb ninos, mama ho recorda, però ara jugo amb nois perquè és el que toca. Senzilles un nivell de morir de l'espant. Mama, que jo ja soc gran. La mama mica tècnica que sempre ha sigut millor des de la vall que he tingut. Com van ensenyar que era un pista de xoc, que deien si passava tot per gran tu. Abans com avorria no podia fer res, però ara agafo un tren, l'avió o internet. Assista diversi, total, ciao, mama, que jo ja soc gran. No, nena, no. Sí, No, nena, no. sí, No, nena, no. sí, mama, que jo ja soc gran. Abans també va dir mi meva volava, en públic no podia parlar i menys allà, però ara no tinc por i vull sortir a guanyar. Mama, que jo ja soc gran. Recorda quan solia vestir el que és, però ara que soc dona més, jo també. I no crec que la Barbie em pugui ensenyar. Mama, que jo ja soc gran. Em fas ensenyar que era molt dolent i ara soc jo la que ho vull comprovar. Ja he estat a jo crec que és massa temps. Fes-me una empenta, mama, ja volant. I així amb els teus podràs sempre jugar. Mama, que jo ja soc gran. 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 No, nena, no. Sí, No, nena, no. sí, No, nena, no. sí. Mama, que jo ja soc gran. Quina és la següent? Quina és la següent? Així que tot, senyora Conducel. Aquesta ha estat la nostra última candidata. Bé, ja havia de dir que la ciutat de Baltimore s'havia comprat tant des que jo vaig ser nominada a un Baltimore Crowd. Corre, corre. Ai, pensava que no arribaria. Arribem tard per fer l'audició? Hola, quin lloc. Encara que jo m'imaginava que era més gran i més maco i les expectatives també han quedat curtes. Què se suposa que fas aquí? Doncs vinc a fer l'audició per això del Corni. És el somni de la meva vida. Però sempre estàs castigada, no? Sí, però avui he vingut aquí per poder fer l'audició i no he anat a classe. Si em deixeu calentar, ballo i ho faré ben serio, que això és el meu somni. I ho seguiré fent. Tracy, mira, allí! És el Dean, que guapo, està super... Sí, tan maco, tan guapo. Aleshores, puc fer l'audició? L'audició de què? Però tu t'has vist aquests malucs? Jo preguntat, que t'has mirat el diari abans de venir. Vinga, no estigueu tan dolentes, deixeu-les en pau. Aleshores no puc fer l'audició. Esclar que no.
música que escolto tota l'estona és... Càstig? No és just això. Hola. Qui és? Soc la Tracy. Tu crec que estàs a la sala de castigat més vegades que a classe. Bueno, tu sempre estàs castigada i no veig que em preocupi gaire. A veure, a mi el que preocupa tenir tot els càstigs que vulgui, però mai em treuen al meu ritme. Sí? Sí, la veritat. Doncs jo vull aprendre a ballar com vosaltres. Aquí a la sala de castigat tots ballem. Doncs jo vull veure-ho. Doncs vinga, comencem. Vale. Tens una amiga per cantar. Ho puc intentar? Hola, soc Tracy Juntlal. Gràcies. Però la gent que viu en un altre lloc, veia per això del Corny, oi? En sèrio? M'encanta a mi fer Motormouth. És com de la ballareta, canta genial. Tant de bo poguéssim ballar tots junts, la veritat. Bueno, aquí podem ballar tots junts. Ballem vosaltres, noies? No, ja estem ballant. Estàs divertit? Estàs castigat? Oh, vinga, fora. Hola, hola, nois i noies. Ballantes del Marc Parkinson. És un honor venir amb vosaltres a l'institut amb els vostres lleis d'aquest vespre. Començarem el ball. Anem a veure quin és el ball més calent que hi ha a Baltimore. Com es diu aquest ball, nois? The Madison! Ja no l'ho prendre per una vegada? El show de Corny Collie! Doncs vinga, feu dos fileres i tot a ballar. Posem el track número 8. Hola, noies. No te olvides, no me ganas de acabar.
què passa? Ai, es diuen que ve de mitjanit i fa que la teva festa contrari. Uau, doncs tinc una sorpresa per tu. Has vingut al meu espectacle, balles magníficament. I aquest és el cavaller de mitjanit. Uau, uau! Moltes gràcies. Molt bé! Un fort aplaudiment per aquesta noia! Hola, hola a tots els nois de Baltimore! És l'hora del show de Tony Collins! Lil Larkin ens presentarà una cançó molt especial, així que deixem que la festa comenci! Uau, uau, uau! Senyora Piquito, veniu, mira que pot surt a la tele. I la teva àvia ja torna a sortir? No, la meva àvia està molt tranquil·leta, és la Tracy. Presentació! Soc Amber. Sami. Jessie. Brenda. Carla. De la televisió! Que fort, la Tracy a la tele! Ara, Tracy, per la Tracy. Vinga, que no t'escolta, que està a la tele. Brenda, on estàs? Que vagin bé aquests 9 mesos, et veig l'any que ve. Tots, adeu. Ara vine aquí per aquí, tres i tu, Marneix, on estàs una vegada? No et veig? Ah, estàs una vegada entre cortina. Hola. Què? Si fossis presidenta, què faries tu? Bueno, faria que tots els dies fossin el dia del negre. Doncs bé, faries que tots els dies fossin el negre. Llavors, així que seria una gran notícia, no? Els diaris, la televisió, etc. Vale, molt bé. Ara sí que tenim una candidata molt destacada per ser Miss Hairspray. Oh, Per descomptat que no pot se'ns ser. ha colat. No pot ser Miss Hairspray. Soc jo la favorita per guanyar. Oh, Amber, tan simpàtica com sempre. Així, Tracy, t'agradaria que Lynn Larkin cantés alguna cosa per tu? No pot. Com que no? Tothom sap que quan fa per mi, tot el que fa és per mi. T'agradaria que Lynn cantés per tu? Doncs m'encantaria, la veritat, que cantés per mi. Per què tothom ignora l'Egis? Ningú canta a una nena com ella. Val, d'acord, Lynn Larkin és el nostre Elvis actual d'aquest musical. Endavant. Vinga, comencem ja. Un aplaudiment. El món diu que els homes ja això hem de canviar. Necessito una dona per viatjar junts al costat. Fins que decideixis estaré aquí esperant-nos tots dos. Tu ets la mar i jo el vaixell. Som tots dos, nena, som tots dos. Un rei o una reina sols no podien governar. Que trist es veurien si el trobo al seu costat. Has d'escollir-me per guanyar tots dos junts. Tu ets la reina, jo el rei, i sempre els dos ens estimarem, som tots dos. Ja sabeu, Romeu i Julieta, Napoleó, el Josefí, Lancelot, Ginebra i Lisbeth al seu dit. El tango sempre es balla amb dos i jo vull ser l'escollit. Així és que pot canviar, és que ballarem tota la nit.
desitjava tot cor, somio nit amb nit i oferit el meu amor. A prop passant, digue'm, just això que jo vull. Que jo soc per tu i tu per mi, que ets el meu orgull i jo el teu destí, que tu ets la sorra i jo la mar, que serem els nuvis a l'altar. Som tots dos, nena, som tots dos. Som tots dos, nena, som tots dos. Sí, sí. Llums, per favor. Em plantejo començar a acomiadar. No pots acomiadar Harry Collins, Per què no? perquè estic aquí. Així que tens noves idees i apunyalar-me per l'esquena posant aquesta grossa sense talent al show és una d'elles. Dimoni Sant, és hora de posar nois normals al show de nois del carrer, que realment sentin el que fan. No mentre jo sigui la productora. Potser és el moment de canviar, no? M'estàs amenaçant, Corny? No t'estic amenaçant, màxim puc anar a una altra cadena de televisió, val? Jo... Sí, de veritat, moltes gràcies, sí. Sí, la Tracy segur que està supercontenta de tenir el teu vot. Sí, estic seguríssima. Sí, també t'estima molt la Tracy. Adéu. Un altre cop? Hola? Hola? Que què porto? Ai, no sé, la bata, la sabatilla... Hola? Mama, vas vist el show del Corny? Oh, i tant, que t'he vist? I estàs enfadada? Enfadada, Tracy? Ets famosa, has sortit a la tele nacional! Bueno, i què tal, ets feliç? Sí, molt, però crec que estic enamorada. Ai, ja t'he vist, fillina. Tu i jo hem de tenir una conversa que se n'aprèn molt a les telenovel·les. Ai, mira, tornen a trucar, tot el dia trucant. Hola? Hola? Bon dia, soc la senyoreta Pinky. La senyoreta Pi, la de la botiga de la roba de les estrelles? Exactament. M'agradaria vestir a la Tracy per al show de Corny. Què m'està dient, que vol que la Tracy sigui la seva model? Exactament, dona. Vale, perfecte. Quan vol que ens reunim? Aquesta nit mateix? Aquesta nit? Ideal. Ala, adeu, senyora Pinky. Què vol que estigui la seva model pel show? Sí, Tracy. Ai, quina emoció. No, ho hauré de parlar amb el meu agent. Ai, però jo no conec cap agent. Bueno, potser el veí del quart. Va, deixa això, que vull que tu siguis la meva agent. Ai, no, Tracy, jo no, que jo et recolzo molt, però jo no he sortit d'aquest apartament, bueno, no he sortit mai d'aquest apartament. Doncs ja és hora de que ho facis. Jo una oportunitat per tu i una oportunitat per mi, per les dues. Bueno, va, m'ho penso. Va, que serà increïble. Ja veuràs. No crec, però bueno. Mira-lo, entrarem al passat, on els ulls hi veuràs el futur.
pots mirar. Mira quin vestit, no m'ho podria imaginar. I Daisy, ei, nena, tot el dos. Fem un bon equip que serà molt famós. Ara sí, ara és de nosaltres. Per la fama anirem caminant. El moment és aquest, si no passa. Tot oblida, farem oblida. Benvinguda al 60. Oh, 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 oh. Oh, benvinguda al 60. Oh, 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 oh. Ai, perdó, arriba el cal. Ens posem. Bé, Tracy, veig que vas amb bona companyia. Per fi podràs guanyar un premi. Miss Bola de xocolata. Tens acné fins a l'ànima, Amber. Vale. I entres com una merda. Ei, que això no és la Tercera Guerra Mundial. Pobre Tracy, he oblidat plorar. Vens link? Amber, això era necessari? He dit, vens link? En un minut. T'espero als vestidors. Tracy, estàs morta? Espera, que vinc amb tu! Tracy, com estàs? Estàs tan bonica, inconscient. Escolto les campanes. Ai, no estic. Estic bé. Tracy, per un moment he pensat que eres un àngel. Ai, doncs segueix, jo em torno a desmaiar, no passa res. No estava l'infermera, però mira que he trobat la Madeleine. Ai, gràcies. Però, ai, si està tan bé. Mira, jo que m'has tan ridícula de tota l'escola, oi? Una mica, però perquè se't fa aquesta de màgia, aquest ridícul, la meva mare hauria organitzat una festa. Podeu venir? Una festa? Sí, el nostre venir a la botiga de discos. Jo no crec que estigui bé anar, Va, Penny. Bueno, està bé, va, vindré. Ja estarem segurs, som blancs. Però, què dius? Crec que estar amb tu només serà el principi d'un munt d'aventures. Ens ho passarem genial. Això serà fantàstic!
hi havia trànsit. Sempre un plaer saludar-la, senyora Motorman. Una pregunta, per què no podem anar tots junts al show? Link, què fas aquí i amb aquesta gent? Socialitzar-me. I tu què fas? Fa més d'una hora que t'estava esperant on vam quedar fins que vaig veure que et pujaves a l'Avinguda Nord i he vingut amb el meu nou flamant i claríssim cotxe de color rosa. Doncs vine amb nosaltres. Vaja. Amber, que algú t'està molestant? Vaig veure que havies agafat el teu nou i flamant cotxe de color rosa i el vaig seguir amb el meu nou i flamant també caríssim cotxe de color rosa. Mabel Motormouth, els estaran de servir aquells pobres nois? Només estan ballant. Sí, ballant. Oi, oi, crispetes! Si entra un plan meva aquí, ens convertirem en un... Ai, mira, la Tracy, és el que et vaig dir l'altre dia. Mare, què fas aquí? Doncs mira, estava al sofà mirant la tele, el programa que m'agrada tant, i volia unes crispetes, així que he enviat el teu pare a comprar-les, però només les venen per aquest barri i us hem vist entrar i us hem seguit. Hola, soc la Edna, la mare de Déu. Hola. Oh, bé, així que només així va saber a la seva filla. La gana crema, disculpi. Vosaltres dos sou la prova vivent de porc i de senyora Sanà de venir de mena. Tens algun problema amb les persones grans, precioses com nosaltres? Això, tens algun problema? Amber, anem-nos. Tornem al costat blanc de la ciutat. Agafa el teu nou i flamant caríssim cotxe rosa, esclar, si encara hi són les aparcat. Link, anem. Amber, jo em quedo aquí. Amber, anem. Què li ha passat a aquest noi dolç i tendre del que em vaig enamorar? Mare, anem-nos. De veritat, totes les blanques com aquesta. Mira, jo sé una cosa que podem fer perquè aquestes noies no ens molestin més. Doncs podem ballar junts al show d'alcohol, ni tots junts. Això és revolucionari. Però el dia del negre no, Jo vull que sabotegem el dia del blanc. Però és el dia del plan, no és el dia. Doncs per això, demà mateix, com escolleixen a Miss Hairspray, podem anar i ballar tots junts. Tu, Mabel, ens pots curar perfectament perquè surts al show. I tu, Nick, també. I tots junts ho podem aconseguir. Quina bona idea, Tracy. Que aquí seria molt guai. Sí, jo sempre t'he ensenyat a seguir el teu cor. I a fer els canvis correctes. Link, tu m'acompanyaràs, oi? Tracy, jo no... Vas. Bé, tu ets nova, i si fas això, segurament et faran Però fora. és que això és racisme i no podem tolerar això. A veure, m'agrada estar amb aquesta gent, però tinc un contracte i porto 3 anys en aquest show. No em puc arriesgar ara, és una gran Doncs oportunitat. jo pensava que amb mi ho podries fer. Ho sento. No me'n vagis, sisplau. A més, no podrem, i a veure, ens ho posarà més difícil encara. Però és igual, sisplau. M'he d'anar. Mare, com vaig fer pensar que algú com ell em podria seguir? Ai, Tracy, va, no et preocupis, que hi ha més homes. No, però és que a mi només m'agrada ell. Ai, bueno, pues, si continues sent tu mateixa ja veuràs com li acabaràs agradant. A més, ell té raó. Estàs posant en risc la teva carrera. No, no, jo ho vull fer sí o sí. Jo no puc tornar al show sense la Inés. És un show de tots. I què penses fer? Doncs anirem i sabotejarem el dia del blanc, ho tinc claríssim. I qui hi anireu? Doncs mares, pares I germanes, i tots junts ho podrem fer. No, no, jo no hi puc anar, que sóc massa grassa per sortir al show. Però si tu ets preciosa. Hi havia una vegada una noia com tu. Tenia un accent teu però no ho sabia ningú. Amb el cabell grisat que odiava
Tracy, on estàs? Soc jo, Link. Link, estàs aquí? Xxxt, el guàrdia està dormint. Estàs preciós entre barrots. Què fas aquí? Sabent que estaves tancada, el meu cor no estava tranquil i els meus sentiments es revelaven. No podia menjar, no podia cantar, no podia concentrar-me. Com que no podies menjar? No, vaig intentar parlar amb la senyora Von Tussel. Però i què et va dir? Al final no vaig poder. Vaig escoltar la senyora Von Tussel com parlava amb la senyora Spitzer. És Amber a qui van veure els 7 catalans. Sempre he pensat que Amber i jo érem un equip, però no és així, em sento un inútil. Ja som 2. Però em satisfà la cara de veure l'Amber quan li dic que estem junts. Però li diràs? Esclar que sí, de fet, voldries l'anell que tinc a la butxaca? Doncs clar que vull. Saps què? Sempre he tingut el que he volgut. Uns pares, una habitació perfecta i tot, però sempre he pensat que em faltava alguna cosa i crec que ja ho he trobat. Podran impedir que ens basem, però no que cantem junts. Però només he anat a veure el risc de la presó. Sí, no s'ha de fixar, Mira, tens un que m'he d'anar, però quan torni, no parar. Veni, on ets? Hola, Mariana, què fas aquí? Res, he vingut a rescatar-te. Oh, ets tan romàntica. Mare, mira qui està sortint a la tele. És la Tracy. Que s'ha trobat a la presó? Sí? Hem liat una de ben grossa allà fora. I què farem ara? Jo avui no puc més, estic molt cansada, he fet moltes coses, mi mare m'ha lligat a casa. Jo he anat a rescatar. Ai, que mona. Ja ho sé. El amor. Què passa? Com? Per què? Som molt irresponsables. Què? Tu tens dolent? Però Estem lluitant pels nostres drets. Però no s'enfadi amb la seva filla. No té cap culpa. la teva mare estarà superpreocupada. A la meva mare li és igual, si no, no m'hagués ficat a una cadira. Ets una monja catòlica. Com s'ha corregit això de la mare? Que està boja. Jo crec que sóc adoptada. Què passa? Diu que són nòvies? Ah, clar. Home, esteu enamorades? Sí. Senyora Motormouth, he tret a Tracy a la presó. Tracy, com estàs? Estàs bé? Sí, bueno, ha sigut més fàcil arribar fins a... Bueno, sortir de la presó que arribar fins aquí, la veritat. Pregunta-li a la teva filla. Perquè heu trigat molt. Ja està al lavabo. No és per res, però es tarda moltíssim en arribar fins aquí. Bueno, dona igual, vosaltres esteu enamorades. Haureu de passar per tots els insults de ser hipòcrita que no existeix. Tu tranquil·la, coneix a mi mare. Sí, em matarà. Tindrem molta feina si volem viure Però que ho podem fer, ho podem fer. Tracy, li pots demanar a ton pare que t'ajudi? No, aquí m'he ficat jo sola, perquè si fico el link et podien ficar a la presó. A tu et podrien fer fora del show i a tu Penny, bueno, te mare et mataria. No, em matarà a mi. Prou. Ja està. Els somnis s'han de perseguir. Però la pròxima ho va fer bé. Poseu.
Sí? Vale. Oh, que bé. Vale. I ara... Molt bé, i ara ha arribat el moment de llegir el nom de la guanyadora del concurs Visca Express. Obrim el sobre. Sí, senyores i senyors, proclamo com a guanyadora l'equitat del concurs de Miss Hairspray, Amber Montuse. Amber, no tan ràpid. Els meus amics i jo tenim una cosa a dir. Oh, dames i cavallers, això no estava planificat en aquest espectacle. Però què importa? Crec que tomba. Vull que feu un ball per tots i crec que és el moment de fer-ho. Oh, des de control m'estan avisant que em donen un avís d'alguna cosa. Aviam que... Oh, vale. Ho comunicaré, vale. Val. Llavors, en aquest moment me diuen que la guanyadora és Tracy Dunbar. Què? També us aquesta alegria, Tracy! Gràcies. Sobre el meu cadàver. Ets una besta. Quédatela, quédatela. Jo només vull que tot el món sabia que el show del cor és totalment integrat. I una altra cosa molt especial per mi. Jo? Sí, Link. Però bueno, anunciar que tot està integrat era el meu somni des del primer moment. Ja podeu veure, els telèfons no paren de sonar, estan bojos. Tothom està encantat amb la guanyadora del programa d'avui. Televisió avui, no sabem el que pot passar. Visca! Thank you.
Voldria donar... Hi ha dues persones que han tratat el musical, que és el Raül i el Salimo, que són dos dels actors que no han pogut venir perquè estan confinats. Llavors voldria fer un fort aplaudiments per ells, ja que no han pogut estar aquí. Llavors jo avui també he tingut que fer el paper que havia de fer el Raül i bueno, he anat amb el paper a les mans perquè això va ser divendres, no m'ha donat temps de memoritzar i tinc que anar amb el paper. Llavors ells porten molts mesos ensajats. És un musical que ha trontollat una mica amb el tema del Covid perquè la majoria d'aquests nois i noies han estat confinats durant 2 setmanes. Llavors, bueno, s'ha treballat tots els dimarts a la tarda, que han vingut ells a les 3 de la tarda i bueno, finalment l'hem pogut salvar i bueno, els demanaria al públic que facin un fort aplaudiment perquè gràcies a ells podem fer aquest espectacle tan important per ells. Moltes gràcies. Parlant de les gràcies per organitzar tot el musical i que moltes gràcies i ho fem en nombre de totes les músiques. I la film molt bé.